El cabal del riu al seu pas per Tortosa s'ha multiplicat per 7 en 3 dies, dels 160 metres cúbics per segon del dilluns fins als 1.090 que es registraven ahir dimecres al migdia. El pantà de Mequinensa, el que regula el tram final de l'Ebre, es trobava dilluns al 85% de la seva capacitat, ara està al 80%, una xifra que contrasta amb el 28% que registrava al mes de setembre, després de gairebé 2 anys de sequera, i que va tenir el tram final de l'Ebre en emergència durant mesos i amb els cabals mínims. Hem de dir que ara mateix el tram final de l'Ebre registra una crescuda que feia anys que no es donava i cal recordar que l'últim any hidrològic, que va de l'1 d'octubre del 22 al 30 de setembre del 23, en el tram final de l'Ebre es va comptar amb el cabal circulant més baix en 25 anys, segons dades de l'ATXE, amb un volum acumulat de només 3.200 hectòmetres cúbics, per la meitat que l'any anterior, i molt lluny de la dada que segurament recordem del 2012-2013 dels 15.552 metres cúbics per segon.